De la mà de les entitats i associacions de la ciutat que defensen els drets i les llibertats de molts col·lectius, Terrassa ha commemorat el 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans amb un acte institucional a la Nova Jazz Cava. La tinenta d'alcalde de Participació, Qualitat Democràtica i Drets Humans, Meritxell Lluís, ha participat en aquest acte de commemoració conduït pel comunicador Jordi Dueso. La regidora ha reivindicat els drets a les persones des de les ciutats, en el que ha denominat els drets de proximitat. Poder viure a la teva ciutat, poder exercir tots els teus drets, el dret a la mobilitat, el dret a l'accessibilitat, el dret de la llibertat de consciència, d'opinió, i poder exercir en el teu dia a dia. I el teu dia a dia on passa? A la ciutat. I per tant, per això fem referència als drets a la ciutat, que és acostar aquells drets humans que són universals, acostar-los a la proximitat diària de cadascú de nosaltres. L'acte ha comptat amb la participació del politòleg, periodista i pacifista català Jordi Armadans, director de Fundipau, que ha fet una anàlisi dels drets humans arreu del món. Però també és cert que portem unes èpoques en les quals, per fenòmens col·lectius, per crisis, per guerres, per moltes situacions en les quals notem una minva de drets, una minva de l'espai de llibertats i de drets, una minva de l'espai de participació, majors nivells de repressió, majors nivells de manca de llibertat d'expressió, etc. I això són tendències que existeixen, que són preocupants. Fa 75 anys, l'ONU va declarar el 10 de desembre com a Dia Internacional dels Drets Humans en commemoració als 30 articles que van aprovar-se per garantir la dignitat i el benestar de tots els homes i dones del món.